Certifier tiene un origen curioso. La fundación de la empresa es de marzo de 2021, pero su origen se remonta antes. Son dos hermanos de Girona, Joan y Josep Jou, que ya han fundado diferentes empresas tecnológicas. Hace 30 años iniciaron una empresa que se llama Megatro, que es una empresa de informática, y que una empresa de informática que ha sobrevivido 30 años quiere decir que se ha ido adaptando al cambio y a las innovaciones continuamente. Y Joan y Josep en el año 2016 pues ya vieron que blockchain podía ser una tecnología que podía aportar soluciones a las empresas más allá de las criptomonedas, y empezaron a investigar un poco en esas aplicaciones. Y ya hicieron una que es una aplicación de trazabilidad de la carne de cerdo, desde la granja hasta el matadero. Y ahí pues siguieron investigando posibles aplicaciones de blockchain para las empresas siempre. Y en el año 2021, tanto Paco como yo nos unimos a la sociedad. Paco venía del mundo de la construcción y también del tech scouting, de la innovación de modelos de negocio, de la innovación tecnológica, y yo venía del mundo corporativo. Y por diferentes caminos pues nos unimos a Certifier. A partir de ahí fundamos la empresa en 2021. Empezamos como una startup. Seguimos siendo una startup, pero empezamos muy startup. En unas oficinas actuales que habían sido anteriormente una granja de cerdos, ahora convertidas en oficinas, y pues al principio picando mucha piedra para conseguir clientes el primer año, y los primeros clientes que tuvimos siempre fueron internacionales. El primer cliente fue en Canadá, el segundo fue en Finlandia, y ya en el 2022 ya pudimos empezar a contratar personal, y hasta hoy, que actualmente hoy somos 11 personas. Y empezamos con esa vocación, aunque estábamos desde Cornellà de Terri, pero siempre pensamos que nuestro mercado es internacional y global, y por qué no va a ser así. Y como decía, primer cliente Canadá, segundo cliente Finlandia, tercero Italia, cuarto Austria, y luego ya poco a poco ya empezamos a participar también aquí en proyectos de innovación, a través de clústeres, también en AEIs y en otros proyectos de innovación, y también en proyectos de innovación europeos. Certifier oferim solucions digitals avançades que puguin garantir la confiança, traçabilitat i seguretat en entorns on es comparteixen dades crítiques, no? Llavors fem servir tecnologies habilitants, blockchain és la més significativa, i a partir d'aquí doncs, identifiquem de forma descentralitzada DIDs, desenvolupem smart contracts, i, en definitiva, fem servir o posem al mercat plataformes Web3 que permeten crear sistemes que automatitzin la verificació, certificació i tokenització d'actius. Llavors, tot això ho apliquem en àmbits molt diversos, des de la pura traçabilitat de productes físics fins a temes que apuntaré després de gestió energètica de comunitats ciutadanes d'energia. Darrerament estem fent un pas endavant a tot el que són els espais de dades per tota la interrelació que hi ha entre la interoperabilitat i la federació de les dades i el tractament en total garantia i confiança d'aquestes dades. Doncs Certidocs és una solució que certifica documents digitals amb validesa legal i evitant la falsificació. Certitrans ens permet poder enviar arxius de forma segura i totalment encriptada fent servir tecnologia blockchain. A CertiNFT doncs, el que fem és vincular actius físics amb el seu bessó digital en forma de NFT com a prova d'autenticitat. Llavors aquí estem lligant ja tecnologia IoT, bàsicament doncs, xips NFCs o tecnologia RFID, que la vinculem, fem el bridge, el pont entre el món físic i el món legal i el món digital, d'acord? Això ho hem fet, per exemple, pel món cultural, per artistes que han volgut crear un bessó digital de la peça física i donar prova d'autenticitat. Altra solució, que és completament diferent, doncs és CertiPower, que aquí el que fem és garantir un dret que ens reconeix la Unió Europea,
que és que els ciutadans estem empoderats per poder fer un intercanvi d'igual a igual de l'energia que generem i que consumim. Doncs això el que hem fet és desenvolupar un procés de tokenització, de traçabilitat, d'organització autònoma descentralitzada per facilitar aquests processos. I bé, doncs aquesta és una solució que la Generalitat de Catalunya té molt interès perquè ens va adjudicar un projecte de compra pública d'innovació per desenvolupar-la, precisament, no? Bé, blockchain, com deia abans, és la tecnologia habilitant, no? És el nucli que hi ha darrere de moltes de les solucions que estem treballant, no? Ens permet garantir integritat, transparència i seguretat sense necessitat d'un middleman o d'una tercera part, no? És especialment potent quan es tracta de certificar informació que no ha de poder ser manipulada, no? Com ara consums energètics, que és el que us comentava, emissions de CO2 i captura d'aquest CO2, en aquest cas doncs, per part dels arbres. La tecnologia en aquest cas ens permet construir nous models de negoci pels nostres clients. I aquí és el gran repte que tenim. La tecnologia per se no té valor si no hi ha un model de negoci robust. Per exemple, la monetització de les tones de CO2 que capturen els arbres doncs és un bon exemple. Altre exemple podria ser la creació de mercats on es pugui certificar digitalment l'origen d'energia verda renovable. Teramat es un proyecto que tiene una primera fase, Teramat 1, en el cual no participamos, del cual pues se deriva una conclusión que es que parece que la tecnología de los terahercios es prometedora, puede tener aplicaciones para la medida de los restos de pintura en plástico reciclado, ¿vale? Procedente ya de un primer uso, y parece que esas medidas de terahercio pueden ser válidas y pueden ser utilizables a nivel industrial, lo cual aporta pues muchas eficiencias. En Teramat 2 lo que se trata es de validar esta primera conclusión o estos primeros indicios que surgen de Teramat 1. Entonces, el papel de Certifier en este caso es, por un lado, registrar en blockchain los datos derivados de los análisis hechos con terahercios y con otras tecnologías para compararlos y registrar en blockchain de forma que sean inmutables, invariables, que precisamente ahora con todo el tema del apagón del lunes pues vemos la importancia de que los datos que se vayan acumulando, que puedan ser fiables y puedan ser invariables, inmutables, para luego, en el caso que haya que hacer un análisis, tener la certeza de que esos datos no han sido manipulados. Pero en este caso de Teramat, nosotros lo que hacemos es registrar esos datos que surgen en blockchain para que sean inmutables e invariables, pero además introducimos otro componente que es introducir toda la trazabilidad, registrar toda la trazabilidad a lo largo de la cadena de suministro en blockchain. Desde la entrada del material en la empresa hasta la salida al cliente, con lo cual también en los certificados de calidad pues puede ir todos esos registros blockchain de las diferentes fases del proceso de producción. Es un proyecto en el que estamos participando junto con el Cluster MAF, también con el CEP, con el Centro Español de Plásticos, con Cipsal, Esplan, Las Nano y Geiker. Y nuestro papel es estos dos ámbitos. Uno, el registrar en blockchain los datos de medida con terahercios de la cantidad de pintura restante en el plástico, y además registrar en blockchain toda la cadena de suministro, que para poderlo ligar posteriormente con lo que és el pasaporte del material. Doncs estem immersos en diferents iniciatives ara mateix. Esmentaré, per exemple, un projecte europeu que just hem començat, un projecte que està molt vinculat amb els espais de dades. És un projecte, el nom anglès és Digital Spaces for Positive Energy Districts, que aquí el que fem és, amb l'Ajuntament de Rubí, és el prototip, el projecte pilot que estem fent amb ells, doncs fent servir la plataforma CertiPower, que abans he esmentat, doncs tokenitzem l'energia renovable solar que es produeix a nivell municipal i ho vinculem amb un espai de dades d'energia, també amb un espai de dades de mobilitat, concretament d'electromobilitat, garantint la traçabilitat de tot el procés.
Aquest és un projecte que tot just hem començat. També liderem, i aquí com a socis, Certicarbon, que és una spin-out que vam crear el mateix any de la creació de Certify, que el que fem aquí és, amb els socis finesos que treballen en gestió forestal, el que fem és tot un procés que garantitza la capacitat de compensar les emissions de CO2 de les empreses o de les persones físiques mitjançant els crèdits de carboni dels arbres que capturen el CO2. Llavors el que fem és tot un procés de silvicultura o gestió forestal climàticament sostenible amb un procés de digitalització dels boscos, escanegem arbre a arbre i determinem el creixement de la biomassa i, per tant, del CO2 capturat pels arbres. I aquestes dades les portem a un mercat d'intercanvi, un marketplace, que és Certicarbon, on mitjançant la tokenització blockchain garantim que no hi hagi un frau i que sigui real i veraç i que no hi hagi doble venda o que no hi hagi la possibilitat de falsificar informació. Doncs aquest és un exemple de com la digitalització i la tecnologia per blockchain permet vendre crèdits de carboni de forma fiable, no? El sector porcí, com esmentava en Víctor, doncs vam començar amb PortChain, com projecte pilot de la granja a l'escorxador, i tot això ho hem completat de la granja a la taula amb Certiporc, on tenim ja clients com Bassat Cherry, que és un productor porcí, una cooperativa d'Euskadi, que té tot el control des de la granja fins a la taula amb producte propi, amb marca pròpia. Aquí fem tota la traçabilitat i compartim amb el consumidor mitjançant un QR tota la informació, de manera que quan tu escaneges aquell QR d'aquella safata, d'aquell producte porcí, tens una història i tens tot una web única d'aquell lot on se t'especifica tota una sèrie d'informació que, com a consumidor, per tu és important i rellevant, ¿no? Amb dates i amb noms i amb responsabilitats. Nosotros realmente en el entorno Cluster somos activos. En el año 2022, al poco tiempo de fundar la empresa, vimos que era un entorno en el cual se podían tener oportunidades de colaboración y además podía ir a innovar, y que era un buen entorno para trabajar posibles colaboraciones. Hemos sido activos. Y con el Cluster MAF en concreto, la verdad es que estamos muy cómodos. Es un clúster que creemos que es muy profesional, que cuida muy bien al socio, que además genera o desarrolla actividades que son de calidad, como han sido los diferentes grupos de trabajo, los networkings que se han generado, la misma asamblea en la cual da oportunidad de discutir muchos temas. Y además en la última convocatoria de las AIS también ha demostrado la profesionalidad y la capacidad del Cluster MAF de trabajar proyectos, porque ha sido de los pocos clústeres que han tenido que han sido beneficiados con más de un proyecto, sin haber presentado muchos. Pues creo que en este sentido es un clúster en el que nosotros nos sentimos cómodos y en el que estamos trabajando muy a gusto con otros miembros del clúster y con la misma dirección del clúster y con el equipo de comunicación. L'objectiu prioritari és consolidar les nostres plataformes, que ja tenim al mercat, i que puguin esdevenir referents amb els seus sectors i escalar-les a nivell internacional. Hem tingut sempre una vocació internacional i per tant, aquest és el focus prioritari. Això no vol dir que, paral·lelament, nosaltres estem treballant per veure d'integrar les solucions dins d'ecosistemes europeus. Per exemple, a nivell d'espai de dades, Gaia-X, que per nosaltres és el referent, doncs som membres i intentem involucrar-nos al màxim, no? A la fi, el que volem és continuar ajudant organitzacions i comunitats a transformar una mica el seu valor ambiental i social, no? I
i mitjançant actius digitals, no?, que puguin ser traçats, fiables i monetitzables.